L'entrada a la fase 1 comporta la lliure circulació dins la regió sanitària de Girona sense cap limitació d'horari. Només es podrà canviar de regió per motius sanitaris, laborals, professionals o d'assistència a persones grans o dependents. La distància de seguretat entre persones es manté en 2 metres. En aquesta fase es podran retrobar famílies i amics. Es permeten les reunions de fins a un màxim de 10 persones i cal respectar la distància de seguretat. Els locals i establiments de menys de 400 metres quadrats poden tornar a obrir amb una ocupació màxima del 30% de la botiga i no caldrà cita prèvia. De moment, els establiments d'hostaleria i restauració només poden atendre el local si tenen terrasses a l'aire lliure. L'ocupació màxima és de 10 persones per taula i només estan permeses la meitat respecte a l'any anterior. Cal desinfectar les taules i cadires entre un client i el següent. Els hotels també poden reobrir, però sense fer ús de les zones comunes com piscines o gimnasos. La restauració i la cafeteria hauran de ser exclusivament per clients. Les biblioteques poden tornar a oferir servei de préstec i devolució de llibres, mentre que els museus poden obrir les exposicions temporals amb un terç de l'aforament de les sales. A partir d'avui, les vetlles es poden fer amb un límit de 15 persones a l'aire lliure i 10 en espais tancats. Es permet l'assistència a esglésies o altres llocs de culte mentre no superi un terç de l'aforament. Les instal·lacions esportives a l'aire lliure reobren al públic per tal que tothom hi pugui accedir. S'haurà de concretar cita prèvia i es permetrà un aforament màxim del 30%.